joves del nostre poble, que ara i sempre ha demostrat un gran amor a la cultura i al teatre del seu poble. Saudi, un altre en Tarragona. Cofradia del Santíssim Axiomo, que canvien les vestes de color! Verbenas a precios populares, regalen pipes, trabusos y cacahues, y que el cel dels burros volar. Perdó, perdó i perdó. No tinc paraules per a definir la burla i la vergonya de la que hem sigut víctimes. Jo, el primer, aquest grup de cabelluts, bruts, peluts i barbuts, ens ha utilitzat com a cebo dels seus interessos. La culpa ha sigut meua per no haver revisat personalment de lo que es tractava. D'ells no es podia esperar res més. Tu vas amb els braços oberts, els dones confiança i ells, saps, la nota ja bacana, grossera, política e immoral. No pot ser un poc, no es pot fiar. Y con nuestra real democracia, hasta en China y Honolulu, se venderá la naranja por estar en el mercado común. Hi ha una vegada monstreta i popular, no es pica el preu, no es va gent a desmaiar. Diuen al poble, a la plaça i a mamelles, i així els quants ben tranquils poden viure. Que mala interpretació. Que poca gràcia m'han fet. Que ingrata literatura. I al final, saps el paperal. Volen clavar claus per la cabota. Habla pueblo sí, no dejes que nadie te pida morir. Para empezarme de los que corroban tu vida en el diario Portugal. Libraremos premios por grandeza. Fábricas de padres, al En la sèrie de sarsueletes guapetes que n'hi ha per a fer, pues no, la burrera. El señor, la señora y el señoret diuen senyores que vais a tirar un pet i també diuen que la vida està molt cara y que los niños vienen de París.